moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de presentar la nostra petita història des d'Alemanya. Vosaltres sou a Espanya i mai no m'he sentit tan ben preparada abans de donar una presentació, perquè ja heu sentit a parlar de tot el que jo vull parlar. Hem explicat per què la protecció és important, perquè els infants són especialment vulnerables pel que fa a la seva protecció actualment. Per tant, m'agradarà basar-me en tot això i diré que ja sabem que és molt difícil implementar bones solucions a les escoles. Per tant, per donar-vos alguna idea d'on sóc ara, em trobo a Baden-Württemberg, a Alemanya, al sud-oest del país. Si mai no heu vingut aquí, doncs aquí us mostro bàsicament el que fem aquí a Baden-Württemberg. Tenim un gran patrimoni cultural, tenim Heidelberg, però també tenim moltes innovacions tecnològiques. Tots coneixeu ja els cotxes tan fantàstics que produïm aquí i altres coses pràctiques. Malauradament, les nostres capacitats d'enginyeria no han entrat mai en el sector de l'educació. Per tant, aquí implementem realment molt malament les estratègies informàtiques, els productes informàtics, i us donaré dos exemples per mostrar què va ser abans de la crisi del coronavirus. Teníem dos projectes importants, el primer anomenat ELA, per intentar instal·lar una plataforma educativa digital l'any 2018. Això va durar fins l'any 2019 i això va fracassar completament. Per tant, ens vam gastar uns 11 milions d'euros per no res, perquè no res no va sortir d'aquest projecte. I si, evidentment, si haguéssim triomfat, haguéssim estat els millors durant el coronavirus, perquè ja haguéssim tingut aquesta plataforma digital implementada. També teníem un projecte anomenat ASB, un programa administratiu per a les escoles, i és un projecte que va començar el 2013 i que va acabar el 2019. Al principi l'estimació era que fos per... El cost eren 4 milions i va acabar costant 47 milions. Per tant, no tenim una molt bona tradició d'implantació de projectes informàtics a Baden-Württemberg. Per això el nostre Ministeri d'Educació és molt reticent pel que fa a implementar projectes informàtics i això explica algunes de les coses que han passat després. L'any 2019 van passar moltes coses doncs que haguessin pogut passar, ens haguessin salvat durant el Covid. Llavors, el 2020 ja sabeu què va passar. Això ens va colpejar fort i com que no havíem pogut implementar aquests projectes informàtics, les nostres escoles estaven realment perdudes en aquesta situació. Per tant, vam haver de confinar-nos, tothom intentava utilitzar el que tenia a mà, segur que ja ho heu parlat aquest matí, algunes persones van escollir Google, altres Microsoft, els iPads eren d'alguna forma la solució utilitzada per moltes persones, Zoom, Skype, tot allò que teníem a mà. I altres van trobar bones solucions. I això us ho mostraré després, perquè al final nosaltres vam tenir una bona solució, però tanmateix aquesta solució no es va promoure realment. L'any 2020 el Ministeri d'Educació va decidir escollir a Microsoft 365. Això va passar més o menys al darrere de portes tancades, però després això es va fer públic i a l'estiu de l'any 2020 vam tenir un debat obert al voltant d'aquesta qüestió. I una de les associacions de mestres va ser la primera que va dir que Microsoft 365 tenia problemes de privacitat i que era realment una solució qüestionable. Era molt qüestionable que allò fos una bona solució per a les escoles. També ens va recolzar un club informàtic alemanya que té molta influència a Alemanya i, per tant, el debat va començar a créixer durant aquest estiu. I com potser també sabeu, l'estiu del 2020 vam prendre més decisions i vam veure, diguem, vam tenir alguns problemes, hi va haver un problema de dades de nens alemanys que s'enviaven sense protecció als Estats Units
I, per tant, després d'altres ho explicaran, però... Bé, moltes persones van aprofitar aquest moment per ser realment actives i lluitar contra tot això. Per tant, el debat va anar creixent fins que vam poder organitzar una iniciativa amb més d'iniciatives a finals de l'any 2000 i vam crear aquesta iniciativa. Aquí teniu una mostra de les persones que s'inclouen en aquesta iniciativa. Una associació d'estudiants de més d'un milió d'estudiants, també organitzacions de pares i mares, 1,5 milions de persones aproximadament. També totes les associacions de mestres es van unir a aquesta iniciativa i altres organitzacions. Per tant, és la iniciativa més gran que mai no s'ha organitzat a Baden-Württemberg per defensar aquestes qüestions. I què vam fer? Perquè realment fins a finals de 2020 no s'havia fet res. Doncs vam publicar una declaració. Estàvem a meitat del segon confinament. Vam tenir sessions setmanals durant hores i vam tenir molts debats sobre què havia de fer el govern, què s'havia de respectar. I aquí veieu aquesta llista llarga que està publicada al nostre lloc web. I aquí he destacat els tres punts més importants, que van ser, primer, la demanda de la protecció de les dades a les escoles, després, la sobirania digital, és a dir, que les escoles no depenguessin de solucions que després no podrien canviar després, i després també reforçar les solucions existents. És el que deia abans, i és que ja teníem una molt bona infraestructura. Per tant, les persones de Barcelona poden haver-ho, ho poden, de fet, reconèixer, perquè és molt similar al que ha presentat Simona i l'equip. És a dir, teníem infraestructura, però després també teníem coses com Moodle, també teníem Messenger, integrat per als mestres també, i seguíem treballant en alguns detalls com edició i gestió dels documents, i això ho haguéssim pogut fer fàcilment. Per tant, això és bàsicament el que la majoria de les escoles a Baden-Württemberg utilitzaven l'any 2020. La nostra suggerència era reforçar aquesta solució i poder-la estendre amb tots els elements que mancaven. Però el Ministeri d'Educació seguia amb el seu pla d'implementar Microsoft 365. Per tant, vam pensar que seguir fent pública aquesta qüestió ajudaria, però no va ser així. Vam tenir unes eleccions, això no va ser massa útil perquè això va canviar completament el focus del nostre país, però aquí tenim aquest senyor, doctor Stefan Brink, és el nostre comissari federal per protecció de dades, i vam contactar-lo de seguida, aquesta autoritat, per poder explicar el que passava, perquè nosaltres no som professionals de la protecció de dades, i per tant és, ens sembla que era important compartir el material que teníem amb ell, i ell també va ser utilitzat com a consultor pel Ministeri d'Educació i va acompanyar aquest procés de compra de Microsoft 365, és a dir, que ell era la persona que havia de comprovar si allò era bo o no. I al maig de 2021 va identificar una solució que no ho era. Va publicar aquest informe molt detallat sobre per què Microsoft 365 no es podia utilitzar a les escoles, perquè presentava problemes com manca de transparència, flux de dades, el fet que les dades fossin utilitzades per a propòsits que no eren útils per a l'educació. Hi havia molts problemes que deixaven ben clar que no era una bona idea tenir Microsoft 365. Però tanmateix van caler dos mesos més perquè el ministre realment aturés els plans de comprar i d'implementar Microsoft 365. Van anunciar que ens donarien una solució que respectés els drets digitals sense cap problema, i també vam tenir el problema que ja teníem un quart de les escoles que ja utilitzaven les solucions de Microsoft. Per tant, tot i que vam poder aturar la implementació per a totes les escoles de Microsoft 365, ja hi havia moltes escoles que ho tenien implementat. I, per tant, esperàvem que s'enviaria algun senyal a aquestes escoles per demanar-los que canviessin cap a solucions legals. Però, bé,
això no va passar. Juliol, agost, vacances, no es va fer res, però tampoc no va passar res durant la resta de l'any. Van passar les vacances de tardor, de Nadal, i el Ministeri no va emetre cap declaració. Per tant, tots aquests nens de les escoles que utilitzava Microsoft 365 seguien veient els seus drets violats pel que feia les seves dades. I després d'aquest mig any, on res no havia canviat, van dir, molt bé, doncs tornem a reunir les nostres energies i pensem en quelcom nou. I vam presentar una petició al Parlament Federal sol·licitant una declaració sobre els plans al voltant de la plataforma digital que calia utilitzar a les escoles i demanant al govern quins eren els plans concrets per garantir la protecció dels drets digitals. Això era el gener del 2022, és a dir, aquest mateix any. Doncs bé, fins avui no hem sentit res de res al voltant d'això. Habitualment els temps de reacció són d'un a dos mesos, però ja estem al sisè mes, estem a juliol, setè mes, i encara no ha passat res. Però la premsa ja ha començat a parlar-ne i nosaltres també intentem fer doncs cada cop més soroll al voltant. Després, vacances d'hivern, cap canvi, i ens estava impacientant una mica, i també el doctor Brink estava impacient, al mes d'abril va tornar a aparèixer a escena, i ell, bé, sempre posem aquesta mena d'aura al seu cap perquè ell sempre és qui ens salva. Per tant, al mes d'abril va anunciar que després de les vacances d'estiu d'aquest any les escoles deixarien d'utilitzar Microsoft, que ja no podrien utilitzar més Microsoft 365. Però, bé, ell no és ningú oficial, diguem. Ell no pot realment prohibir això a les escoles. El que pot fer és anar a les escoles on la gent es queixa, per exemple, de l'ús de Microsoft, i això és el que anuncia. Ell diu que començarà a fer això al setembre d'aquest any i intentarà així fer de manera que les escoles deixin d'utilitzar Microsoft 365. Aquesta és una de les úniques coses que realment ha pogut ocórrer durant aquest any. Fins ara no hi ha cap reacció del Ministeri. Els plans són una mica confosos sobre com s'ha d'implementar aquesta plataforma digital a les escoles. Ells pensen que el fet que la implementació ho faci una altra empresa és més fàcil per ells. Nosaltres en dubtem, veiem que ningú no comprova aquestes coses i per tant els preguntem, heu fet una estimació de costos, heu fet una estimació de temps en cas que feu la implementació per les mateixes des del Ministeri, però no tenim cap informació. Per tant, sembla que el govern vulgui doncs, fer les coses de la forma més segura possible, però al final no és segur. I al final el que passa és que a les escoles no tenen cap solució. I a més hi ha alguns components que ja no tenen a la seva disposició. Però bé, per resumir la situació, bé, ara mateix estan en una situació pitjor que no pas estaven abans. I hi ha escoles que al principi van implementar la seva solució amb components de programari lliure i ells ara tenen totes les dades. Ara aquestes escoles estan relaxades perquè tenen tot el poder a les seves mans, però la resta d'escoles estan en pànic perquè només ens queden dos mesos. A més, les vacances d'estiu no és el període més actiu a les escoles, precisament. I veurem què passa. I al final qui acaba patint-ho són els infants, perquè no tenen cap solució adequada. Què hem aconseguit? Doncs bé, hem aconseguit aturar el projecte oficial d'implementar Microsoft 365 per a totes les escoles. També hem sensibilitzat al voltant d'aquesta qüestió per part del públic amb doncs, la premsa. Però el que no hem aconseguit és prohibir qualsevol solució informàtica il·legal a les escoles. És a dir, que hi ha moltes escoles que encara funcionen amb aquestes solucions il·legals i tampoc no hem pogut proporcionar a totes les escoles una plataforma educativa digital que funcioni. I tenint en compte l'evolució del Covid, doncs bé, pot ser que haurem de seguir utilitzant aquestes plataformes perquè seguiran sent necessàries. Per tant, hem vist que és molt difícil que aquesta qüestió guanyi envergadura. Per tant, hem intentat buscar aliats a la Unió Europea i per això sóc aquí avui, perquè hem contactat amb la Simona a Espanya,
També tenim contactes amb Àustria, una organització que treballa per tant aquesta qüestió, i també estaríem encantats si més persones es poguessin unir a nosaltres. Us podríem donar materials. També seria molt millor si diferents països que tenen aquest problema s'aixequessin. Per tant, si esteu interessats, interessades, si teniu una organització que treballi en aquest camp, si us plau, contacteu-nos per tal que puguem reunir totes les nostres energies i tractar aquesta qüestió a nivell europeu. Penso que avui ja hem fet una bona feina, un bon pas endavant, i tinc molta esperança pel que fa a l'evolució d'aquest tema en el futur. També sé que aquests processos triguen molt de temps a la política, però també sé que sempre s'ha de ser constant i s'ha d'acabar i aguantar fins al final. Per tant, alineu-vos amb nosaltres, uniu-vos a nosaltres i lluiteu per als drets dels infants. Gràcies.